El despoblament de moltes zones comença a posar en perill molts serveis. Avui ens volem fixar en l'entitat municipal descentralitzada dels Muntells, que pertany a Sant Jaume d'Enveja, al Montsià. Allí l'escola 16 de febrer podria tancar aviat si no s'aconsegueixen nous alumnes. Actualment hi ha 16 estudiants, però en acabar el curs 4 marxaran perquè ja els toquen a l'institut. Les coses no pinten massa bé perquè actualment als Muntells no hi ha cap nou infant en edat d'escolarització. Roger Font, per això s'ha engegat una campanya per captar nous alumnes. Què s'ofereix a canvi? Bona tarda, Jordi. Doncs s'ofereix una formació ben diferent a la que podem trobar a les altres escoles. De fet, aquesta aula on som ara mateix en directe, als Muntells, n'és un petit exemple dels projectes que els explicarem. Volem parlar primer de tot amb la directora d'aquest centre, l'Anna. Vostès com veuen aquesta situació? Direm que enguany no hi ha de moment previst que ara al curs vinent s'inscriguin nous alumnes. Una situació complicada, però amb un projecte educatiu molt diferent al d'altres col·legis de la zona, no? Sí, ens trobem en que ni el setembre pròxim ni el vinent, no hi ha xiquets que van néixer ni el 19 ni el 20 per entrar a l'escola i pues això, era, fem una crida a les famílies d'altres poblacions a veure si s'animen i els agrada el nostre projecte. És un projecte que nosaltres fem ús de, clar, pel fet de ser poquets xiquets i que a les aules tenim diferents cursos compartint mateixa aula, per tant són internivells, podem fer projectes com que són més innovadors, inclusius, com poden ser les caixes d'aprenentatge a l'àrea de medi, els projectes interdisciplinars, el treball per racons, tallers. I a part d'això, doncs, també ens permet aquesta diversitat d'alumnat i les baixes ràtios que tenim dur a terme programes com són el teatre, des de P3 fins a 6è, la robòtica, els experiments, l'hort. Volem saber com la gent que ens està mirant ara, per exemple, al Connecta 10 Comarques, pot vindre a conèixer el projecte educatiu fins aquí i també quines condicions s'ha de reunir. No necessàriament han d'estar empadronats aquí als Muntells, no? No és necessari. Nosaltres farem una jornada de portes obertes des del dia 21 de febrer fins al 25, en cita prèvia, només cal que truquen a l'escola per a demanar la cita i estirem tota la setmana ensenyant el nostre projecte i la filosofia de treball. Moltes gràcies, Anna, per haver-nos acompanyat. Amb qui també volem parlar ara mateix és amb una de les mares d'aquest centre, que a més és la regidora d'Educació d'aquí dels Muntells. A veure, explica'ns quina és la situació que us trobeu aquí als Muntells i com des de l'Ajuntament esteu donant suport a aquest centre educatiu. Entenem que és una població petita, ara mateix tenim poquets alumnes que vagin a l'escola i a més tenim el problema de que aquests dos pròxims cursos que s'haurien de preinscriure no hi ha nens que hagin nascut. Entenem que des del poble el que volem és mantenir que l'escola funcioni, el que no volem és perdre l'escola i que sigui un poble sense escola perquè perdrem la vitalitat de tenir la canalla aquí. A més, com a mare també crec que l'aprenentatge en una escola tan reduïda és molt millor i els professors poden donar moltíssima més atenció als alumnes que no pas en una escola més gran. Moltes gràcies per haver-nos acompanyat també en directe al Connecta 10 Comarques. I volem acabar parlant amb el Joel, perquè Joel és un dels professors que ens explicarà dos projectes concrets que hi ha en aquest centre educatiu per qui s'animi a vindre a apuntar els seus fills en aquest centre. Joel, explica'ns, hi ha dos projectes en concret, un dels quals té a veure amb la robòtica, l'altre amb què? Un dels projectes s'anomena Twinning i és un projecte que es fa a nivell europeu. I ara mateix el nostre centre està treballant amb centres de França i de Turquia i estem fent un estudi sobre la biodiversitat que rodeja l'escola. Aquí, com estem a l'entorn del Delta de l'Ebre, és una situació perfecta. I el que fan els alumnes és comunicar-se amb alumnes de França i de Turquia mitjançant l'anglès. Així treballen aquesta llengua d'una manera més integral i per comunicar-se amb gent de la seva edat. L'altre projecte que estem fent és el projecte FER, que és un projecte que es du en específic a nivell Catalunya. I és un projecte que treballa l'emprenedoria en zones d'escola rural, en zones rurals. I el que es fa aquí és treballar temes de matemàtica o temes de llengua relacionant-ho amb la idea d'emprendre un projecte i administrar-lo i tenir idea de sortides laborals que puguin haure. I si els xiquets treballen el que podria ser tindre una idea de muntar un restaurant o muntar un hotel, de manera fictícia, per supost, però així treballen matemàtiques, problemes de matemàtiques, publicitat, fer enquestes a la gent.
Moltes gràcies per haver-nos acompanyat, Joel. Aquí veiem una pantalla interactiva on els xiquets estan participant en activitats. De fet, tota aquesta aula és molt interactiva, on els xiquets poden participar fins i tot doncs, en una cuina, en una carta, en un menú, en un restaurant. Un projecte educatiu que espera l'Ajuntament i esperem nosaltres també que de cara al curs vinent i al pròxim acabi havent més inscripcions perquè el centre no hagi de tancar. Un projecte educatiu molt enriquidor i que si algun dia tenim fills doncs ja sabem on hem de portar els nostres nens. Doncs a veure si d'aquests 16 alumnes actuals doncs es pot augmentar tot aquest nombre d'alumnes. Moltes gràcies, Roger. Augmenten els petits robatoris en comerços, supermercats i grans superfícies comercials. Fins al passat mes de novembre es van cometre gairebé 30.000 fets delictius en establiments de tot l'Estat. Segons l'Associació Espanyola de Codificació Comercial, aquests furts suposen unes pèrdues que corresponen a l'1% de les vendes anuals per un valor, atenció, de 1.800 milions d'euros. La principal causa d'aquests robatoris s'atribueix al context de crisi actual. Joaquim Domingo, quins són els productes que més es roben? Bona tarda, Jordi. Principalment productes de primera necessitat, però entre d'altres més. En parlem amb Conxita Cavaller. Hola, bona tarda. Quins són concretament els articles que se solen endur la persona que ve i se'ls emporta? Sí, bueno, però realment el que se solen endur són xocolates i polies. Xocolates, llavors se'ns duen les càpsules de cafès, aquestes de dulce gusto, i bueno, a vegades se poden endur-se llangostins, que també s'ha sigut passar, i alguna botella de licor, sobretot les que tenim aquí, és el que se solen endur-se més. Cita, com soleu detectar aquests furts? Bueno, pues resulta que a vegades ho podem detectar-ho a vegades perquè o sigui, quan entra la persona a vegades la veus com que només mira, va voltant i llavors fas, ui, algo passa. I llavors, pues, clar, els estàs observant i llavors ell te mira tu també. I llavors pues, a vegades l'hem agarrat, que ha agarrat algo i li hem dit que per favor, quan passem per la caixa, que ens ho ensenyi. I a vegades ens pues, insulten, ens diuen que no porten res i bueno. I això és una pràctica que cada cop us esteu donant que va en augment. Sí, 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 cada vegada això augmenta més, eh? Més i més. I més de gent jove, no jovens i així, més que res. Sí, sí. Quan detecteu, la persona se sorprèn, marxa corrents, quina és la seva actitud? No, la amb normalitat? No, ells se queden molt tranquils. Els enfoques més tu dir-ho que per favor que t'ensenyin el que han agarrat, que no ells. Ells se queden com si nada i a vegades t'insulten. També hem detectat que bueno, a l'estona que hem estat aquí, també aquí fora, es veu cada cop més gent demanant, gent... Vosaltres teniu algun prejudici en aquest aspecte? Nosaltres realment quan veiem gent que està aquí a la vora de la porta, els diuen que per favor que es posin o més per cada però no davant de la porta, perquè fa molt feo. I a la gent els incordia cada vegada que venen a comprar que diguen per favor dona'm algo el que sigui. Els diuen que per favor que se'n vagin una mica més per cada. Simplement a vegades se'n van i a vegades no. Conxita, moltes gràcies per atendre'ns. Bona tarda. Quan es detecten aquests furts, el següent pas és l'empresa denuncia els Mossos d'Esquadra i es fa un judici ràpid. Per tot plegat, en parlem amb un advocat, en Francesc Julvé. Bona tarda. Quin és el següent pas un cop es detecten aquests furts o robatori? Perquè no és el mateix un furt que un robatori. Expliqui'ns-ho, si us plou, a termes jurídics. No, bé, la diferència entre furt i robatori rau en que en el robatori hi ha violència o intimidació, mentre que en el furt no n'hi ha. I el que sol passar és que quan el valor dels objectes sostrets és menor de 400 euros, ens trobem davant d'un delicte lleu de furt. Una vegada se sap que quina persona ho ha comès i es presenta denúncia, al cap d'uns quants dies es celebrarà un judici, el jutjat d'instrucció serà un judici ràpid per delicte lleu de furt. Les sancions, quan us siguen, més o menys, és una sanció administrativa, és econòmica? La sanció en aquest cas de delicte lleu de furt, quan són menys de 400 euros, equival a de 1 a 3 mesos de multa. El que sol passar és que s'agafa la persona infraganti o bé abans de que surti de l'establiment i llavors es considera que està comès en grau de tentativa. El que fa és que sigui en grau de tentativa és que redueixen un grau o dos la pena a imposar. Per tant, normalment s'imposa una pena d'entre 15 a 30 dies multa. Entenc que no serà el mateix si
furten, per exemple, una papilla que uns pernils ibèrics. No, bé, això després d'en seu judicial, el jutge és qui ho té en compte, quina ha sigut la quantitat sostreta i si era un bé de primera necessitat o era, per exemple, pernil o begudes alcohòliques, o això és diferent. Moltes gràcies per acompanyar-nos en aquesta estona al Connecta de 10 Comarques. Gràcies. Doncs ja ho heu vist, malauradament, aquesta és una pràctica que està anant en augment davant d'aquest context de crisi sanitària global. Doncs sí, malauradament, més furts, més robatoris, però vaja, ens quedem amb aquesta xifra que un 1% de tots els robatoris suposen doncs, aquestes vendes que es fan anualment. Moltes gràcies, Joaquim. I ens quedem en un supermercat, en algun comerç, perquè ens volem fixar en un producte de casa nostra i que segurament ens acompanya molt a moltes celebracions i migdies, com es tracta del vermut. Ara Reus vol promocionar-lo en noves zones on aquesta beguda no està tan introduïda, com pot ser Andorra, Madrid o Saragossa. Per això ha fitxat en nous ambaixadors, com els xefs Ferran Cerro o els germans Torres, que defensaran el vermut com un gran producte gastronòmic. Paula Jansà, de fet, la marca Vermut de Reus també és patrocinadora d'una pel·lícula. I va d'un grup de joves, d'amics, que es reuneixen després de molts anys al seu poble i, de fet, per celebrar una efemèride que també celebren amb vermuts de Reus. Nosaltres avui en volem parlar de tota aquesta campanya i ho fem, primer de tot, amb la regidora de Ciutat, de Promoció de Ciutat, la senyora Montserrat Caelles. Regidora, molt bona tarda. Hola, molt bona tarda. Imagino que la voluntat d'aquesta campanya és arribar una mica més enllà del nostre territori, no? Que tothom conegui vermuts de Reus. Correcte, la voluntat d'aquesta campanya és en la línia de promoció de la marca Vermut de Reus i que, com tots sabeu, doncs, tenim un espai en el que treballem aquesta marca amb els productors i també és una marca que ens ajuda moltíssim a promocionar la nostra ciutat, en aquest cas en la línia dels productes de proximitat i en la línia també doncs, d'un producte que, del qual la ciutat de Reus n'és històricament productora. Per tant, amb tot això doncs, engeguem diferents campanyes que posteriorment, després d'aquesta situació pandèmica que hem viscut, doncs, eren campanyes més físiques, més d'anar a fires, esdeveniments, i presentar i fer cates d'aquest producte en espais físics, tant a nivell català com també de la resta d'estat espanyol, però aquesta línia de la pel·lícula i de poder fer campanya, com aquesta que ara anirem parlant, no?, amb xefs reconeguts, ha vingut arrel de no poder fer ús de la presencialitat i doncs, també buscar noves línies de mantenir aquesta promoció de la marca Vermut de Reus i de la ciutat. Sí, perquè de fet la pel·lícula, comentàvem que estaríeu posicionats en aquesta pel·lícula, però no només que aparegui Vermuts de Reus com doncs, jo que sé, una mica en una imatge o alguna cosa, sinó que també l'esmenten en aquesta pel·lícula. Sí, quan ens van fer no, la proposta de poder participar-hi, fruit d'aquesta trobada entre amics en el qual es compartia un vermut i evidentment no podia ser d'altre que un vermut de Reus, ens van estar explicant no, quina era la presència del vermut i més enllà d'una presència física de la marca, dins dels guions no, de la conversa dels actors, doncs també s'anomena el Vermut de Reus. Per tant, ens va semblar una oportunitat fantàstica també amb actors i actrius, nous talents també d'aquí del nostre territori, doncs de, per una banda, contribuir en la cultura, que també és molt necessari i hem de continuar treballant, sabeu de la meva vessant com exregidora de Cultura de Reus, i per altra banda doncs, també de posar en valor un producte tan nostre com el Vermut de Reus. I aprofiteu per un nou logo, estreneu un logo també. Correcte, fruit d'aquesta doncs, nova línia i d'aquest nou canal i també d'aquesta nova injecció d'inversió en la marca Vermut de Reus, doncs, arrel d'aquesta ambiciosa campanya amb els xefs i amb el producte de proximitat i lligant-ho amb la gastronomia també, vam veure doncs, que seria un bon moment per fer un restyling perquè realment doncs, amb materials de qualitat fa falta un logo també que estigui al nivell i estem molt satisfets també dels resultats. Gràcies, regidora. Parlàvem ara de xefs reconeguts que participen en aquesta campanya. Un d'ells és el Ferran Cerro, que és d'aquí, de Reus. Ferran, molt bona tarda. Bona tarda, bones. El vermut com a eina culinària per poder enriquir els nostres plats, no? I nosaltres pensem sempre més en el vi, però el vermut també pot fer-ho. Bueno, al final el vermut és un producte bastant versàtil, no? Perquè se pot fer tant com a aperitiu, tot sol, no? O el mateix vermut, sense tocar per fer un maridatge d'algun plat, perquè al portar tants botànics i aquestes coses, ostres, dona molt de joc, no? O també se pot reduir
per fer una salseta se pot ficar el mateix vermut amb una esfera que t'exploti a la boca amb una oliveta i això, o fins i tot amb un postre, no? Que et pot, és a dir, no cal fer servir sucre, sinó aquest mateix vermut ja t'ajuda a endolçar aquell postre, no? I ho podem, ostres, tenim una cosa que és brutal, que és de casa nostra, i penso jo que hem de potenciar i hem de deixar moltes altres marques al darrere, perquè aquí tenim vermut molt bo. Orgullós, de participar en aquesta campanya. Orgullós i molt feliç, i vaig tindre molta sort quan em van dir a veure si volia participar, perquè és casa meva. Exacte. És a dir, orgull total. Gràcies, Ferran. Doncs, companys, ja ho sabeu, el vermut de Reus, que a més tant ens agrada promocionar i que a més amb el que com ens comentava el Ferran es poden fer multitud de plats. I pel nostre següent tema, que també està relacionat amb la cultura, ens hem de traslladar al Port de Tarragona i els hem d'explicar això. Perquè el Port de Tarragona té un tràfic anual de més de 30 milions de tones. És la quarta infraestructura d'aquest tipus més important de l'Estat. Representa una gran porta del Mediterrani i per davant té molts reptes de futur, com l'increment dels creueristes i la construcció de la nova zona logística. I les que dèiem són imatges de les actuals instal·lacions del Port de Tarragona, una infraestructura aprofitada ja des d'abans dels romans. En els últims anys, però, ha patit una transformació espectacular, sobretot gràcies a la implementació de les indústries químiques arreu del territori. Ara, gràcies als més de 12.000 registres del fons de l'arxiu i el Museu del Port, es vol fer una comparativa amb instantànies de com era el port abans i com és ara. Joan Cama, una exposició que justament s'inaugura avui, què és el que més t'ha sorprès? Una exposició que tot just està inaugurant ara mateix, aquí al nostre darrere. Sigui com sigui, en total, aquí al Tinglado número 1, s'hi poden veure fins a 23 imatges històriques que han estat reproduïdes des de la mateixa exacta perspectiva. I la més sorprenent, des del meu punt de vista, és justament la més antiga. La tenim aquí al costat, és aquest far de la Banya. A l'esquerra de les seves pantalles, la imatge original, una imatge que, atenció, data de l'any del segle passat, més o menys, i en aquest cas l'actual, el Delta de l'Ebre, i aquesta ja aquí a Tarragona. Com comentàvem, la peculiaritat d'aquesta mostra justament és això, que s'intenta reproduir aquestes imatges des de la mateixa perspectiva. En parlem justament amb el president del Port de Tarragona. Què tal? Molt bona tarda. Molt bona tarda. Una mostra més, que aquest és un punt de trobada per a la cultura. Aquest és un espai dedicat no només a la ciutat de Tarragona, sinó que també, però a tot el territori, tot el país, a favor de la cultura i de a disposició de tots els actors culturals i socials del nostre territori. De fet, és habitual trobar aquí obres d'artistes externs al Port de Tarragona, però en aquest cas la producció és totalment pròpia, en la qual han confluït diferents vessants del propi port, oi? Sí, aquí tenim una programació molt extensa, que combinem les oportunitats per a autors i promotors d'exposicions que no són de la pròpia autoritat portuària, i després també pel mig hi anem fent aquests parèntesis per tal de poder posar en valor també el patrimoni que tenim en la pròpia autoritat portuària. Aquesta exposició és un exemple on veiem tot aquest conjunt de fotografies, la transformació que al llarg de les dècades s'ha produït en un mateix espai. Puguem veure com eren aquestes instal·lacions fa uns anys i com són a dia d'avui. És un exemple, però un petit exemple, eh? És una petita mostra, eh? El Port de Tarragona té un arxiu fotogràfic de milers de fotografies, i aquí el que es fa és agafar d'aquells espais més emblemàtics i posar-los en valor amb la fotografia històrica, algunes d'elles de fa gairebé un segle, amb l'estat actual. I d'aquesta manera també es pot constatar com l'esforç de generacions, de temps i temps de dedicació de gent ha permès preservar el patrimoni portuari, el patrimoni cultural del moll de costa, i en tenim el resultat agregat de tot l'esforç de tanta gent
en les instal·lacions que estan tal com estan a dia d'avui. Un viatge en el temps. Un viatge en el temps. Moltíssimes gràcies, president. Parlem també en aquest cas amb Montse. Què tal? Bona tarda. Molt bona tarda. Contents? Molt contents, sí. La veritat. És bueno, una primera rebuda i, com dèiem, molta il·lusió de que tots els ciutadans vagin passant i ens vagin dient la seva, a veure què els hi sembla. És un projecte que va néixer durant el confinament. Com va ser això? Ben bé, fem una cosa. Passegem-nos una mica, que així podrem veure més imatges. Perfecte. Vinga, va, com va néixer això? Doncs això va ser amb el primer confinament, el que estàvem realment tancats a casa, i clar, nosaltres a nivell de Port Ciutat estem doncs acostumats a tindre tota una programació cultural, ja sigui musical, ja sigui d'exposicions, clar, i ens vam trobar que no podíem, no? La gent no podia apropar-se al Port de Tarragona. Vam dir, alguna cosa hem de fer, no podem estar quiets, i més que mai doncs va ser aquella època que tothom aportava la seva, i vam decidir, doncs, si el port, la gent no pot apropar-se al port, doncs el port s'aproparà. Llavors vam estar pensant, no? Doncs primer vam, algunes exposicions que teníem que s'havien tancat, vam fer alguns vídeos perquè la gent es pogués veure en xarxes socials, i ens va vindre la imatge de les fotografies. Escolta, tenim un arxiu fotogràfic únic en el qual doncs, es veuen tot, com podreu veure amb aquestes fotografies i moltes més. Per què no els hi mostrem? Però vam voler anar més enllà, no només a fotografia antiga, sinó, escolta, fem aquesta fotografia actual i així la gent doncs, va veient. I va ser un èxit. Vull dir, va ser primer com un, com dèiem, un tastet, no? De dir, fem dos o tres fotografies, que ho vam fer en xarxes socials, i la gent ens demanava més, ens feien comentaris, ens feien preguntes, i llavors vam dir, escolta, doncs això ho hem de continuar aquesta línia. I aquí ha vingut, no vam voler que es quedés amb aquests vídeos, vam veure que tenia un producte de molt d'èxit, que la gent li agradava, i volia anar a més enllà. I avui doncs, tenim aquesta doncs, primera acció així pública per tothom, que és l'exposició. Primera, però no última. Montse, moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres. Doncs ja ho veieu, avui s'inaugura aquesta mostra, una mostra que es podrà veure al Tinglado 1 fins al pròxim 27 de març. Són més o menys la meitat de les imatges que s'han reproduït en total, mig centenari. Nosaltres que us convidem, tenim fins al 27 de març a venir, perquè atenció, si veniu tindreu l'oportunitat, per exemple, de gaudir d'aquesta gran imatge que justament el que comentàvem ens ofereix un viatge en el temps a través del patrimoni arquitectònic i històric del Port de Tarragona. Déu-n'hi-do com ha canviat. Escolta, Joan, inauguració, però avui per nosaltres també és un dia trist, perquè precisament qui et fa de càmera, la nostra companya Alba Pairet, que ens ha acompanyat al llarg de totes aquestes tardes, ens deix perquè engega un altre repte professional, i des d'aquí doncs, també li volem donar les gràcies per tota la feina feta i desitjar-li tota la sort del món. Una abraçada ben forta, Alba Pairet. Però vaja, des d'aquí al Port de Tarragona nosaltres ens acomiadem i ho fem marxant amb una altra exposició que precisament també s'ha estrenat avui al Port. És, no, al Port no, al Caixa Fòrum de Tarragona, que és Pixar construint personatges. Un recull de 200 peces de l'arxiu dels estudis d'animació Pixar que permet als visitants descobrir el procés de creació dels protagonistes d'algunes de les pel·lícules més mítiques, com pot ser Coco, Increïbles, entre moltes altres. Amb aquesta exposició que tot just s'inaugura, nosaltres ens acomiadem. Tornem demà a l'hora de sempre, al lloc de sempre. Que vagi molt bé. Adéu.